sinó que prové del català. La teoria té una part fonamentada i una part de patilla, diguem, Va, anem per la part fonamentada. Està historiat que a la península de Florida, en el segle XVIII, hi van anar 3.000 menorquins. Això està absolutament comprovat. Els seus descendents encara ara deixen allà topònims i gent que es diu Ferragut i coses així, illenques. També està demostrat que les ovelles negres d'aquests menorquins van fugir de Florida i van anar a petar a Nova Orleans. I estan historiats com a mínim 3 menorquins que regentaven els millors prostíbuls de Nova Orleans, que Menorcan Power, que eren els locals on va néixer la música del jazz. I aquí és on ve la part de patilla, diguem, del poeta Orpinell, que diu: és que els menorquins, quan els músics ja estaven cansats, els hi buscaven alguna amistançada i els hi dèieu: au, pugeu amunt, aneu a jazz. I d'aquí vindria que jazz prové de la llengua catalana.